Ei, si vols tocar, ei, la guitarra. Aprendre la guitarra és posar-s'hi. Vine al carrer Sant Mer 19. Ei, si vols tocar, ei, la guitarra. Aprendre la guitarra és posar-s'hi. Vine al carrer Sant Mer 19. Aprendre la guitarra és posar-s'hi. A l'estudi guitarra del carrer Sant Mer s'hi poden apuntar nens i nenes per començar l'instrument. També gent gran i d'edat avançada, ja que mai és tard per començar guitarra. Prova-ho aquest mes de juny i juliol, i al setembre també es reprenen les classes. Truca i informa't. Salut i guitarra!